Benvinguts i benvingudes a Literacurat. Avui ens trobem a Vilanova i la Geltrú, exactament als estudis de Canal Blau, on xerrarem sobre literatura i benestar emocional amb l'Adrià Carrasco, estudiant de segon de batxillerat. Benvingut, Adrià. Moltes gràcies. L'Adrià, com acabem de dir, és estudiant de segon de batxillerat a l'Institut Dolors Mallafé i Ros, d'aquí, de Vilanova i la Geltrú, i també és estudiant de teatre de l'Escola Tracart, i, a més, juntament amb uns amics, tenen una companyia de teatre que es diu Quatre Gats. Molt bé, Adrià. A més, acaba de treure un 10. Sí. A més, acabo de treure un 10 al TR. Acabem de saber que li han donat la nota del seu TR i a sobre ha tret un 10. Enhorabona, eh? Enhorabona, avui és un gran dia. Doncs la primera pregunta que et volíem fer sobre el nostre tema és si creus que la literatura pot influir, d'alguna manera, en la salut emocional dels nens o dels joves. I si creus que és així, de quina manera pot influir? Què et sembla? Jo penso que sí que pot influir. Clar, hi ha un problema, no?, que llastimosament doncs, no molts nens o molts joves llegeixen. S'ha perdut aquest hàbit de lectura. Potser comparat amb abans, que llegien més, bueno, no ho sé. És la teva percepció? Sí? Jo veig que sí, que ara es llegeix menys a causa de l'aparició doncs, de les xarxes socials, de l'internet, i també doncs, que es veu els llibres com una cosa antiga i com una cosa avorrida, però tant de bo pogués influir més emocionalment, però si la gent llegís més, jo crec que sí que influiria. I influeix, la gent que llegeix influeix. Tu quan eres nen llegies més que ara? Haig de reconèixer que sí, he perdut bastant l'hàbit de lectura i tant de bo poder-lo recuperar, però entre això mateix, també em passa, doncs, l'internet, les xarxes socials, si tens coses a fer, vull dir, al final vas com posant més importància a certes coses i perds l'hàbit de lectura. I m'agradaria poder-ho es prioritzen recuperar. unes altres coses, creus? Jo crec que actualment sí, la societat actual... En quines coses creus que es prioritzen per sobre de la lectura, així en general? Doncs l'esport, les sèries, les pel·lícules, l'oci en general. El fet de relacionar-se amb la gent, o sigui, fer activitats on la gent es pugui relacionar potser van més per sobre que no pas. Clar, l'oferta d'oci és molt àmplia, llavors costa, no? La lectura té molta competència. La lectura, al ser una cosa més individual, doncs fa que la gent potser digui, doncs mira, ja llegiré en un altre moment i aquell moment... No acaba d'arribar. El dilluns començo, no? Doncs al final no... Bé, és individual, però també pot ser social, no? Tu llegis un llibre, el recomanes, li preguntes al company... Jo crec que també pot ser social. Clar, igual que una sèrie que tu la mires sol i pots comentar-ho amb un amic, també podria passar amb els llibres. Però no passa. Bueno, almenys al meu entorn no passa, llavors. Perquè llegis un esforç i mira una sèrie, tu t'estires allà... És el més fàcil. Ben còmode al sofà. Clar, potser és això, no? Podria ser perquè és un esforç. Sí. Clar, i també el vostre dia a dia com a estudiants també doncs us requereix unes hores de dedicar a un estudi, clar, no? Hi ha dues coses aquí, o sigui, el fet de estem obligats doncs, a dedicar unes hores a l'estudi i fer deures, i després també que aquí és un debat intern meu, que és el tema de que durant l'ESO i el batxillerat s'obliguen a llegir llibres, i jo penso, clar, si tu obligues a una persona a llegir un llibre, potser perquè aquella persona encara rebutgi més aquest llibre. Però, clar, si no, com incentives a que la gent llegeixi? És molt difícil, no? És una mena de debat que jo no sé com es pot... Exacte. Com incentives a que l'estudiant llegeixi més, no? Obligant-lo. Però potser li agafa rebuig, no? Però no sé. també és cert, no sé, la pregunta que se'ns ocorre ara mateix, ara que dius això, tu t'has trobat mai amb una lectura obligatòria que al principi et feia basarda i al final, quan has acabat de llegir el llibre perquè t'han obligat a llegir-lo, has dit doncs no estava tan malament, això. T'haig de dir que sí, que normalment em passa, que tu veus el llibre i ja, a mi em passa... Recordes algun títol que et despertés que diguessis, mira, doncs m'ha agradat, o... Per exemple, Mai de la vida et deixaria tirada. Recordo que és un llibre que vam llegir crec que va ser tercer d'ESO, i jo pensava, no sé, és que a més ja quan a l'edat de l'ESO, no, quan veus que el llibre ja no té fotos, no té imatges, no té dibuixos, és tot lletra, un no sé quantes pàgines, penses, això es farà etern, no m'enganxaré, però casualment aquell llibre em va agradar, perquè a més era com... Hi havia 3 narradors des de 3 punts de vista diferents i jugàvem els capítols, els narradors, els personatges, i com que faig teatre, m'agrada el teatre, m'agrada jugar amb el tema dels personatges, llavors això és una cosa que m'atrau, no? Quan hi ha molts personatges...
Perquè el teatre és literatura, Sí, eh? sí, No és podem completament literatura. oblidar. I De fet, potser una de les coses que m'agrada mantenir i que intento mantenir llegir és teatre. Si puc, llegeixo teatre. Molt bé. Clar, tots tenim prejudicis, no? De vegades, i si un professor o un adult, un pare, una mare et diu llegeix això, jo crec que és al revés. El que has de fer és dir, no llegeixis aquest llibre, no? Si la teva professora diu aquest no, o el teu pare o mare no estàs preparat o és molt fort, tu tindràs curiositat. I diràs... Jo crec que és la manera, però clar, no tenim tant de temps a l'escola com per fer-ho atractiu. S'ha de llegir, i l'he triat amb tot l'amor, pensant en vosaltres. Els professors ho triem amb amor. Encara que a vegades intenteu incentivar l'alumne, però clar, també és veritat que les situacions individuals que hi ha de cada alumne i que hi ha gent que encara està acostumada a llegir, però hi ha gent que a casa seva no ha llegit mai. I sí, hi haurà lectures que a alguns alumnes els hi entrin molt bé i els agradin molt i d'altres que no, i viceversa, no? Vull dir, depèn del gust de cadascú, de la seva situació, no? Etcètera. Jo sí que ets a dir que des de petit potser sí que els meus pares em van incentivar a llegir més. He perdut aquest hàbit perquè al final el que comentàvem, però és això que deia abans, hi ha molta altra gent que no ha tingut aquest acompanyament familiar i clar, quan s'ho troba a l'institut és com... Buah, ara vaig a llegir això, no? I llavors reconeixes que és important aquest acompanyament familiar. Quan era petit potser diria no, però ara dic sí, és important perquè... Veure els pares llegir et feia tenir més ganes de llegir? Sí, potser pensava, mira... Què fa? Se'ls veu entretinguts, se'ls veu dins de la història, no? Captivats per aquesta narració. Doncs, potser és interessant. I quan tenies aquest hàbit, hi ha cap llibre que diguessis, que recordis, que et va marcar, que diguessis, mira, doncs això de llegir està bé, cap llibre que recordis amb especial estima? No sé si sabré dir els títols. A veure, recordo un que era un noi que es despertava d'un coma i que, mica en mica, anava com descobrint, no? Tu no sabies què li havia passat i al final de la història descobries com havia acabat en coma, no? No recordo el títol, però és un dels llibres que em va marcar. I després, així, de molt petit, recordo un que es deia El rei amb orelles de cavall o alguna cosa així, no sé. I sempre m'ha agradat molt aquest llibre. No sé on el tinc, però m'agradaria tornar-lo a... Això està bé, no? Poder recuperar les lectures que ens han marcat. Hi ha alguns llibres de petit que et marquen molt i que els recordes. Pues a mi em passa amb aquest, amb El rei de les orelles de cavall. Sí, pot ser que no recordis el títol, però recordes de què anava, no? Tots ens marquen un personatge, un final o un principi. I també és veritat que els llibres infantils van acompanyats d'uns dibuixos i això també fa que... Sí, i les adaptacions també, no? En el meu cas, ara recordava també quan era petita un llibre que em va agradar molt, una adaptació de Les sabatilles vermelles de Hans Christian Andersen, que em va encantar i va ser el primer conte, diguem així, que em va agradar molt, que recentment vaig recuperar la versió original del conte i és super gore, o sigui, l'original, la versió tradicional que va escriure Hans Christian Andersen al principi, que no estava adaptada, és gore, és terrible, o sigui... I jo pensava que era una història bonica però perquè, esclar, l'adaptació l'havien fet més amable, no? Però sí que, doncs això, vas recuperant històries que t'havien agradat, que en el seu moment no identificaves l'autor, no identificaves si era una versió original o adaptada, però que et va tocar, no? Que et marquen, sí. Jo, normalment, com la que explicava abans, aquestes històries com més de thriller, no? Que mica en mica fan que entris en la història, no? A mi em captiven més, llavors m'agraden normalment els thrillers. I també el teatre. M'agrada molt el teatre, per això que dic dels personatges i del... Molt bé. Doncs una altra qüestió que ens agradaria saber és què has après sobre tu mateix a través dels llibres que has llegit. Si és que has après alguna cosa, si t'has conegut o... Què has descobert? Per exemple, ara ens acabes de dir he descobert que m'agrada el teatre. Què més has descobert sobre tu mateix? He descobert, i això és una que me n'he donat últimament, que em costa molt concentrar-me en una cosa no digital, per així dir-ho. No sé si m'explico. Amb el llibre em passa que em poso a llegir i de seguida penso ara ja no sé què... Ho he llegit però no recordo què ha passat i llavors haig de tornar enrere. O de cop em distrec amb alguna cosa que està passant. Vull dir, em costa molt entrar a no ser que el llibre sigui, espectacular i que et faci captivar totalment. Però em costa concentrar-me. Em costa concentrar-me a l'hora d'estudiar, a l'hora de... Quan és digital, també. Llegir, per exemple, si llegeixes amb un dispositiu digital, et va millor que si és paper o no? O és perquè és... Potser podríem dir que en general, mentre no sigui
algo de vídeo. Creus que les pantalles tenen a veure en això? Sí, han perquè modificat la nostra atenció? Ens han acostumat a la rapidesa absoluta, al canvi molt ràpid d'una cosa a l'altra, perquè tu tens un vídeo però després al costat te n'apareixen no sé quants més i ja m'he cansat d'aquest vídeo, vaig a mirar un altre. No o el fet de poder passar, no? Clar, amb el llibre tu pots dir, va, no em llegeixo aquestes 2 pàgines, però no saps ben bé què està passant en aquestes 2 pàgines. Sí, no te les pots saltar moltes vegades. Si te les saltes, sí. no saps què t'estàs perdent. I creus que els llibres amb protagonistes que afronten dificultats emocionals poden oferir un efecte mirall en els lectors? És a dir, aquesta empatia la trobes quan estàs llegint un llibre que t'està agradant i connectes amb aquest personatge? Sí, el fet de veure que aquest personatge li està passant una cosa semblant fa que et replantegis, doncs a mi això també em passa, o alguna cosa més semblant, no? Se t'acut algun exemple d'algun llibre on hagis connectat amb aquest... O algun personatge d'alguna història. Sí, o algun personatge, exacte. Que dius, ostres, això m'ha passat a mi, o a una amiga, li diré que es llegeixi aquest llibre, que li anirà bé. Perquè en pel·lícules, això crec que en pel·lícules passa molt. En pel·lícules passa molt i en sèries també, però perquè és això que dèiem, és molt més fàcil i és molt més ràpid. Amb llibres no sé. Per exemple, l'altre dia parlaven, que és un clàssic, no? Però el Guardián al camp de Sègol, del Salinger, per exemple, és un llibre que diuen que connecta molt bé amb els adolescents, perquè el protagonista és un adolescent que està descobrint i està entrant en la vida adulta, i també doncs, va trobant desenganys, va trobant obstacles, va trobant... això, que aquest món adult doncs, no és tan meravellós com potser pensava, no? Això de fer-nos grans, no? Sempre quan som petits estem desitjant fer-nos grans. Llavors era un llibre que connectava molt bé, no? Per exemple, aquest... no sé, algun altre que diguis, mira, no sé, Harry Potter. No ho sé, no... Sí. Ara mateix no se m'acudeix cap, però sí que és veritat que a l'institut... Doncs, I en teatre, per exemple, ara que estàs ficat amb tot el tema de teatre, en la interpretació, en fi, en muntar espectacles amb el grup de teatre... O dels que et van fer llegir a l'escola o a l'institut, potser... Sí, no, és el que anava a dir, que a l'institut, normalment també, una de les propostes que s'intenta és donar, doncs, o fer llegir certs llibres que també estiguin, doncs, en aquesta edat adolescent, que hi hagi protagonistes o personatges en aquesta edat. Llavors, a vegades, no recordo cap exemple, però sí que recordo pensar, doncs mira, això també ha pogut passar aquí a l'Insti, o això... Vull dir... Rebeldes també és un llibre que es fa llegir, no sé si l'heu llegit vosaltres, en el meu institut sí que el posem cada any. Jo recordo, sí, per exemple, Mentira, que el vam llegir a castellà a tercer de l'ESO, el de Mai de la vida et deixaria tirada, Agua para chocolate... Què més? Alguna obra de teatre... Maricel. Maricel jo no la vaig llegir. No? No sé per quin motiu no... La filla del mar. La filla del mar, sí. Molt bé. Sí, diferents exemples. I després en el teatre, clar, també em passa que jo potser tinc uns gustos molt estranys, no? Com els thrillers, no? Normalment no... O sigui, potser més enllà sí, no? Però a primera vista penses, bueno, si no tinc res a veure amb un assassí o amb un detectiu, potser més enllà sí que penses, doncs a mi m'ha pogut passar això semblant, o aquests dubtes... O què faria jo en aquesta situació, això sí. No? Però com que tampoc he llegit molt sobre llibres que tractin d'adolescents que els hi passin coses, doncs potser no m'ha passat molt de... Però sí de connectar amb moments concrets, o això que deies tu, no? De pensar què faria jo en aquest cas. Molt bé. Molt bé. I creus que la lectura, les teves lectures, s'han influït en la teva manera de veure el món, o t'han ajudat a ser més creatiu, més imaginatiu? En aquest aspecte t'han servit? Sí, podríem dir que sí. O sigui, al final, quan llegeixes coses, i més quan t'impacten, penses, juguem amb això, o provem això m'ha agradat, no? Per exemple, doncs el llegir teatre fa que agafis idees a l'hora de tu, si vols escriure o redactar teatre. Tens el coquet d'escriure teatre? Esteu escrivint? A mi m'encanta escriure teatre, m'encanta escriure guions. Ara mateix no estic escrivint res, però és veritat que quan era petit potser tinc com 6 o 7 guions començats sense acabar, però idees sueltes, no? També és veritat que quan ens ajuntem amb la companyia, allò és som tants, hi ha tantes idees, al final hem de dir, això sí, això no, hem de triar, no? Però sí que ens passa de, volem crear aquesta història, volem crear això, volem... Per tant, us inspira, també. La mateixa literatura t'inspira a l'hora de crear personatges, històries o el que sigui. Sí, i el fet de... O sigui,
una gran inspiració, una gran manera d'agafar exemples és de la literatura, del teatre, doncs també de les obres de teatre, anar una mica a buscar referents que et puguin ajudar. Això és... Molt bé. I sempre, es diu que els adults estem intentant que vosaltres agafeu l'hàbit lector i de vegades ho fem amb més o menys encert, no? Els professors, els governants que fan plans de lectura, els pares que també intenten acompanyar-vos, no? O despertar-vos el desig per la lectura. Però què creus que es podria fer a les escoles o instituts per fomentar la lectura? Volem conèixer també què penseu, no? Els estudiants, com ho podrien fer per ajudar-vos en aquest camí? Clar, és que és una mica el que deia abans, és aquest debat intern perquè a mi em passa de si no m'obliguen, jo no llegeixo, però si m'obliguen llegeixo des de no des del rebuig, però sí des del ara no em ve de gust això, no? O em sento pressionat a fer una cosa que ara no vull fer, no? Clar, per exemple, al meu institut, el Dolors Mallafré, a quart de l'ESO es fa una assignatura que és pla de lectura, que crec que és una molt bona manera, perquè tu no estàs obligant a llegir l'alumne un llibre, sinó li estàs donant una hora perquè l'alumne llegeixi el que vulgui. Però clar, a mi em passava que jo i molts altres companys no ens agradava fer aquella assignatura. Llavors tu penses, clar, està bé que donin l'espai i l'oportunitat, però si després nosaltres no ho aprofitem, on està el... I aquí hi ha un factor interessant, que és, al final, el factor esforç. No? Sí. Perquè al final tots hem de fer un petit esforç. Sí, això està clar. No? Vull dir, que també estem molt acostumats a que està tot com molt gamificat, no? Que tot molt fàcil, molt mastegat, molt visual, fàcil, no? I llavors aquest component de l'esforç, en l'esport, per exemple, no es qüestiona. No. Si tu vols arribar Clar, potser també és veritat perquè és un esforç recompensat amb una recompensa que es veu molt més, saps? Jo què sé, si fas uns entrenos és perquè pots jugar al partit, llavors al partit guanyaràs o perdràs. No sé, et dona com una adrenalina. Més satisfacció, potser. Clar, la lectura també te la dona, però el no veure's ara m'he travat aquí, no veure's tant aquesta recompensa. Però veus, és molt interessant, això que ens potser dius. l'alumne diu prefereixo jugar un partit de futbol que guanyaré i això em farà tenir més ganes de jugar partits i en canvi llegir un llibre me l'he acabat i m'he quedat igual. Potser perquè... això li deu passar. Potser perquè els beneficis de la lectura són a més llarg termini, no són immediats. I com que aquesta societat està acostumada al ja, la immediatesa, curt termini... Clar, però si tu ara et poses a fer 50 abdominals o flexions, després estàs cansat i et farà mal tot, veuràs els beneficis l'endemà que tindràs cruiximent a tot el cos. I penses, mira, ho he fet bé, m'està afectant, això vol dir que... En canvi, si estàs tota la tarda llegint un llibre, quan acabis, potser no veus els beneficis, els veuràs després. Però és veritat que, clar, si tots, és el que diu la Raquel, no? Si tots haguéssim llegit més de petits, ara potser hi hauria coses que sabríem, o per cultura dels llibres, o per... Vull dir que, jo què sé, avui fèiem una classe de castellà que ha sortit Lazarillo de Tormes, ho he dit bé, no? Sí. I avui hi havia molta gent, a mi em sonava, no sabia de què anava la història, em sonava, perquè ho havia vist en una sèrie que es diu El Ministeri del Tiempo, però hi havia molta gent que no sabia qui era. Clar, jo tampoc ho jutjo, perquè no l'he llegit, però hi havia gent que sí, no? Molt poca. Clar. Sí, bé, acostumava a ser una de les lectures obligatòries, almenys en el meu institut. Es llegia una adaptació a l'ESO del Lazarillo i després es reprenia al batxillerat, però clar, això també depèn de cada institut. És que hem de pensar en ells, ho sento molt, però Lazarillo a l'ESO no toca. No estic d'acord, però ara no començarem a discutir d'això. Jo crec que no. O, per exemple, també, avui la classe que fèiem a castellà era sobre literatura, no? I la profe comentava, home, la teoria diu que us hauria d'interessar més que no pas sintaxi, perquè, clar, a segon de batxillerat fas molt de sintaxi, que si los pares mínimos, que si... Vull dir, n'hi ha molt de sintaxi. I aquest any a la selectivitat han incluït la part més com de literatura, més competencial, i hi havia molta gent que no li interessava, que és normal, cadascú té els interessos que té, però a mi em sembla algo com més interessant, més de dir, més atractiu. Sí, no? Té que si el narrador, que si els personatges, que si fan una evolució, si no... No ho sé. Hi ha gent que no li captiva i estava perduda en altres coses o xerrant d'altres temes.
No, és així, és així. Hauríem és- d'aprendre a Als fer alumnes els hi sèries. passa. No, hosti, ho sabem, per això nosaltres també ens agradaria tenir eines Sí, per sí. fer-ho, Més per atractiu, transmetre aquesta passió i aquests beneficis a llarg termini, i una de les maneres potser és fer la lectura guiada. Nosaltres a classe també hem llegit moltes vegades, com vam llegir Bodes de Sangre, potser agafar un teatre i compartir-ho entre tots, no? Repartim els personatges, ho llegim en veu alta. Jo crec que hi ha eines... Clar, a mi el teatre m'agrada perquè a mi em sembla més fàcil de llegir, però potser algú no, perquè és veritat que hi ha Sí. molts personatges i de seguida... Exacte. També jo crec que cadascú ha de trobar el que li agrada més, el que li agrada menys. La qüestió al final és llegir. Sí. No té per què ser un llibre, pot ser una revista. I Bueno, no ho passar-ho sé, bé, passar-ho bé, gaudir. La lectura no és per fer un examen. Exacte. Però Clar, aquesta és l'altra cosa, que als instituts també és fem una lectura i hi haurà un examen o un projecte per comprovar si has llegit o no. Clar, això encara a l'alumne li fa agafar més rebuig, no, Clar, la lectura, exacte. perquè pensa, buah, tinc un examen, no? Bueno, és que és És així, és així. Jo no sabria exactament què dir-vos, perquè quina millora pot ser o Quin canvi. quins canvis pots dur a terme per millorar això, perquè no? funcioni, no ho sabràs mai. No ho És sabrem molt... mai. Jo crec que no. Anem fent... És anar provant Sí. i hi haurà coses que funcionen amb És gent anar i hi haurà coses que treballant no. amb molt esforç, amb molta il·lusió, amb moltes Exacte. ganes Sí. Sí, sí. i intentar transmetre aquesta Sí. passió. I com que a tu t'agrada escriure, has escrit i escrius, sobretot teatre, com enfocaries una història perquè pogués transmetre alguna emoció concreta? Per exemple, tiraries més cap a la fantasia, cap a fets reals, o potser més cap a una història personal? Com ho faries? Una història personal, jo crec que és com molt, potser la millor opció, però quan agafes fets reals, t'ajuda molt a comprendre què li està passant al personatge, perquè si jo vull tractar alguna que m'ha passat a mi, ja t'estàs agafant més o menys d'uns fets reals. Però si jo vull tractar una història que jo no tinc ni idea de com va, si jo vull jo què sé, jo no he tingut mai ansietat. Si jo vull parlar sobre l'ansietat, ho puc deduir o buscar-ho, però potser la millor manera és parlar amb gent, agafar la seva experiència, no? I també intentaria molt com posar el lector en la visió del personatge, no? Com fer-li sentir, doncs, jo què sé, si és ansietat, la fatiguesa, el passar-ho malament, no ho sé, com fer aquesta visió més... Molt bé. Sí, sí. Molt bé. El temps se'ns va acabant i bé, per últim ens agradaria, Adrià, que ens poguessis recomanar algun llibre que hagis llegit darrerament que encaixi potser en el tema del benestar emocional, no sé si de teatre, novel·la, thriller, també ens comentaves que t'agradava el thriller, i per qui o què el recomanaries? Uf, Potser és Difícil. una pregunta Sí. massa difícil, però... Sí, és difícil? O alguna obra de teatre que diguis, uau, no? Ara la Raquel comentava Bodes de Sangre, no? Per exemple, de és veritat, vam llegir Federico Bodes de García Sangre. Lorca, que és un... Us va agradar? Et va agradar? És veritat que és una història que no m'atrauria des d'un principi, jo diria, no me la llegeixo. Però per què? Però Pel títol, per per l'autor, l'autor, per l'època, pel títol, pel... Bueno, el títol és veritat que Bodes de Sangre et fa pensar que algú està passant i que potser està bé llegir i a veure què passarà, no? Amor i Però- mort, no? Amor i Sí, mort, que són això dues coses us que- agrada molt el drama, no? Sí. Però quan la llegeixes, doncs, I que bé, que és una història que parla molt de la passió, de fins a quin punt aquesta passió ens pot arrossegar a fer bogeries, no? Maricel també és una història sobre exacte. les passions. Sí, creus que aquestes podien funcionar? és que clar, Maricel... És que clar, el teatre és el que deia, no? Al haver-hi tants personatges pots tractar com moltes coses alhora i, vull dir, per exemple, doncs Maricel hi ha el cas de la Blanca, no? Que té aquesta mena de conflicte intern que no sap per què ha plorat, però... No? Però ha plorat. La història però ha plorat, no? Llavors vol dir que alguna cosa... Es mou, no? Clar, Dins seu. o el Said també, no? Que en teoria és un pirata, però llavors s'enamora. Però és que tots els personatges, o sigui, el Joanot també, no? Que acaba traicionant, sent una mica entremig d'aquells dos mons, no sap quin li agrada més, perquè... Exacte, una història que no va amb ell tampoc, no? Sí, No ho sí. sé. Molt bé. Algun llibre. Bé, com a mínim estem aquí burxant-te, Sí, això... perquè pensis en això, no? En què Sí. les lectures al teatre doncs, tracten, no? Totes aquestes passions, sentiments, emocions que són humanes, de les quals no podem escapar i que d'alguna manera a través d'aquesta empatia, no? Doncs podem I connectar-hi. que poden ajudar el lector també a almenys
poder identificar-se i dir, doncs, no només m'ha passat a mi, no? Exacte. Aquí hi ha algú que parla d'això també. És que això que li va passar a la Blanca... A mi també m'ha A passat. mi també em va passar. I què vaig fer jo? O què faria jo si em passés, no? I això et consola. Sí. I t'acompanya. Sí, sí. Molt bé, doncs moltes gràcies, Adrià. Gràcies a vosaltres. Gràcies per venir a xerrar amb nosaltres. I gràcies a Canal Blau i a tothom que ens escolta i ens mira. Sí, i fins al proper Literacurat. A llegir molt. Gràcies.